Al nordeste de la península ibérica, en la provincia de Gerona, se extiende sin duda el más hermoso de nuestros paisajes mediterráneos. Es un lugar tranquilo, de calas recoletas, hasta cuyas cristalinas aguas descienden los pinos de la roca. Blanes es el lugar donde comienza este paisaje agreste, en el que se irán turnando los acantilados y las playas. Abans de l'aparició dels càmpings al municipi, Blanes va veure com campistes s'instal·laven a la zona per gaudir del seu clima i garratge. Veient la quantitat de gent que venia a acampar, els vilatans hi van veure també una oportunitat de negoci. Per aquest motiu, el primer càmping que va aparèixer a Blanes va ser el càmping Blau Mar, abans del 1961. Seguidament van sorgir els dos càmpings més, el càmping Sabanell i el càmping Blanes. Fins l'any 1964 va anar apareixent la resta de càmpings. La població de Blanes va veure com els pocs càmpings que hi havia s'emplenaven i no eren suficients per acollir la gran demanda que hi havia en aquell moment. Si bé en els seus inicis els càmpings eren considerats com l'única alternativa o possibilitat per a la gent amb poc recursos, des de fa ja uns anys s'observa com la majoria dels usuaris dels càmpings tenen més poder adquisitiu. Són persones que han triat el càmping com una nova manera de passar les vacances, totalment oposada a allò que s'ofereix al turista tradicional. D'altra banda, és un sector que ha avançat molt des del 1990, quan ha finalitzat el termini per adaptar-se a la normativa de la Generalitat de Catalunya sobre els serveis de càmpings. En el cas de la localitat objecte d'estudi, Blanes, l'adaptació a la normativa va ser força positiva, fins al punt que els càmpings de la Vina són considerats com els millors de tot Catalunya. Molt bona nit a tothom. Benvinguts a aquest acte organitzat per l'Ajuntament de Blanes en aquest espai de debat públic on avui parlarem de càmpings, parlarem de territori i també parlarem del POM. Per fer-ho, abans volem anar fins al 2004, exactament el 13 de setembre d'aquell any, quan una sessió extraordinària de l'Ajuntament de Blanes, del ple de l'Ajuntament de Blanes, instava per primera vegada la Generalitat de Catalunya a que donés les opcions de l'Ajuntament per poder normalitzar la situació d'aquests càmpings que ara vèiem. Unes demandes que no només van ser aquell any, el 13 de setembre, sinó també, si viatgem en el temps, fins al 26 de setembre del 2013, aquesta vegada en una sessió ordinària, l'Ajuntament tornava a instar a la Generalitat per poder tenir aquesta potestat per normalitzar aquesta situació. Unes opcions que l'Ajuntament de Blanes no va tenir fins a això, fins al Pla Director Urbanístic del Sistema Costaner, que va arribar exactament el juliol del 2014. La Generalitat, podríem dir, que obria la caixa de Pandora i donava als ajuntaments doncs, aquesta possibilitat, insistim, de normalitzar la situació dels càmpings. Per parlar de càmpings, també hem de parlar, evidentment, del model turístic. Hi ha hagut diferents documents al llarg dels temps. L'últim document de l'Ajuntament que parla d'això, exactament, del model turístic, del model de vila que volem, és aquest, el Pla de Màrqueting Turístic de Blanes. Aquí ja queda, evidentment, recollit quin ha de ser o com ha de ser aquest model turístic i econòmic, evidentment, també, de Blanes. Tot això, totes aquestes idees o aquestes intencions han de quedar recollides en el POM, el que diem el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal. L'últim, escrit l'any 2010, i que no només, evidentment, parla del càmping, sinó que parla de moltes altres coses. Exactament, el del 2010, a part dels càmpings, també té controvèrsia en un fet que veurem ara en pantalla, que és el tema de la inundabilitat, els riscos que té cap pot haver en cas d'inundació. Perquè vivim aquí, al costat de la Conca de la Tordera, i això el POM ho ha de tenir en compte. De fet, el Tribunal Suprem, com veurem ara, va tombar part d'aquest POM que s'ha hagut de revisar i que ara, en principi, s'ha d'aprovar en el ple de l'Ajuntament. Per fer-ho, per fer aquest POM, per la redacció d'aquest POM, es va fer un procés participatiu
que va acabar amb un informe que donava diverses conclusions de diversos temes. Ara bé, en el tema dels càmpings parlem de quatre conclusions. Cal potenciar-los, cal reduir els càmpings recuperant la zona que ocupen com a zona agrícola, també cal revisar la normativa dels càmpings i el consum del sòl, i per últim, facilitar la transformació de càmpings en hotels amb espais lliures, grans i piscina. Aquestes són les conclusions que donava aquest informe del procés participatiu. Això són les diverses opcions que la ciutadania de Blanes doncs, mostrava. Ara bé, totes tenien clar que el turisme s'havia de potenciar. Tot això avui ho volem parlar amb els nostres convidats, els nostres ponents que avui, i ara aprofito per presentar i perquè entrin, començant per l'Esteve Coromines, arquitecte i urbanista, redactor del POM de Blanes del 2010. Sisplau, un aplaudiment per ell. Gràcies, Esteve, per aquí. I també presento el Xavi Martín, membre del grup de recerca IAM de la Universitat Ramon Llull. Bona nit, Xavi. Doncs, abans de tot, deixeu-me que ens coneguem una mica més. Començo amb tu, Esteve, fes-me 5 cèntims perquè estàs avui aquí i que la gent també et conegui una mica més. Bé, bona nit a tothom. Jo em sembla que hi ha gent aquí que ja em coneix. Soc Esteve Coromines, som arquitecte urbanista i el que estem fent és el pla de Blanes. El pla va ser tombat, el pla anterior el havíem fet nosaltres també. Va ser tombat pel Tribunal Suprem per uns temes de l'estudi de viabilitat. El pla tenia un estudi de viabilitat que el Tribunal ha considerat que era insuficient. Llavors nosaltres el que hem fet és ampliar en els termes que sembla desprendre's de la sentència les dades que el Tribunal semblava que tenia que eren insuficients, i l'Ajuntament està a punt o properament vol aprovar a treballar el mateix pla. Dic el mateix pla que no és exactament així, però que pràcticament té els mateixos objectius i té pràcticament les mateixes. Ara en parlarem, l'Esteve ens farà una primera part, una primera exposició de què és aquest POM, de quines són les seves intencions, les seves línies d'actuació. I en Xavi, el mateix, gràcies per ser primer de tot, explica'ns una mica més qui ets, d'on vens i per què saps tant de càmpings. Bé, bona nit a tothom, gràcies també per convidar-me. Bueno, jo soc Xavi Martín, soc arquitecte, soc doctorat, soc membre del grup de recerca IAM, Investigacions d'Arquitectura Mediterrània, de la Universitat Ramon Llull, de l'Escola d'Arquitectura La Salle. Llavors, com he arribat a per aquí? Doncs la meva tesi doctoral està enfocada en l'estudi dels càmpings com a preservadors del paisatge litoral al llarg de Catalunya, que és el nostre àmbit d'estudi. Paisatge litoral significa natura, significa, sobretot la paraula paisatge, engloba identitat. Identitat no és només la pròpia natura qui la porta, també som els usuaris, els habitants, la gent que l'utilitza, la gent que hi participa, i en aquest sentit doncs, considerem que aquest cas Blanes, hi ha aquesta pregunta, quina és la identitat de Blanes i com la volem enfocar. De fet, és el que comenta el Xavi, eh? I em sembla que tots els que som avui, aprofito també per saludar a la gent que ens escolta per Ràdio Blanes i els que d'aquí uns dies ens podreu veure a través de la pàgina de YouTube de l'Ajuntament de Blanes. El debat està sobre la taula, ha mogut moltes consciències, ha obert moltes boques que han parlat, evidentment. Per això estem avui aquí, per fer aquest debat, per obrir aquest espai públic de debat. Per començar, Xavi, Esteve, el que comentàvem, tot té l'escenari perquè ens facis aquesta primera part expositiva del POM de Blanes. Bé, jo volia explicar una mica el POM pel que fa referència a aquest sector, que seria el sector turístic hoteler, això és Salvanell. A la part de dalt es veu el riu Tordera, i el mar el veieu baix. De fet, el pla el que fa és preveure, com tots els plans que fem, és preveure una mica l'activitat econòmica del municipi, que nosaltres expliquem aquí que bàsicament s'hauria de basar en tres potes. La primera és la pota comercial i de serveis, que de fet és on treballa la majoria de la gent de Blanes, però també té el suport econòmic de l'activitat industrial, l'activitat industrial que va perdent pes, en 20 anys ha perdut un 22-23%, ha baixat un 17-17,5% de la població activa que treballa. Però la tercera pota, ja dic, per un costat comerç i serveis, l'altra indústria, la tercera pota és el turisme. De fet, la valoració que nosaltres fem és que el turisme a Blanes té un pes relativament petit, que si el comparem amb molts municipis de la Costa Brava, si el comparem
amb municipis de la Maresme i que té un cert recorregut, perquè tot el Sant de Fabanell, entre el potencial que té, a més, doncs, considerem que té un cert recorregut. I, per tant, proposàvem ja en el pla del 2010, el que es va aprovar el 2010, que nosaltres fèiem el 2006, hi ha una mica el mateix que proposem ara, que és potenciar el sector turístic, una mica perquè fes de contrapeu o de contrapunt amb aquesta minva que té el sector industrial i l'activitat econòmica que vindrà per aquest costat, que com tot Catalunya va baixant una mica el seu pes dintre l'activitat econòmica, i en canvi podia potenciar aquest sector que faria com si fóssim els tres peus d'aquests de l'activitat econòmica de la ciutat, comerç i serveis per un costat, turisme per l'altre i indústria per la tercera. No? Això ens dona peu a que passaríem a aquesta diapositiva. Això és la part com si fóssim de zona urbana. Dins la zona urbana, Blanes té uns hotels dedicats al tema turístic, són unes 3.000 i pico places hoteleres, 3.000 i pico. Si fem, per exemple, la referència a Lloret, Lloret en té 120 hotels i té 30.000 places hoteleres. Això no vol dir que ni Blanes s'ha de semblar a Lloret ni Lloret a Blanes, perquè cada ciutat té la seva pròpia idiosincràsia, la seva pròpia història, per tant no té. Però ens dona una mica peu per explicar això que vull explicar jo, que té una certa capacitat de creixement del sector turístic i que ens aniria molt bé per compensar aquestes potes de l'activitat econòmica de la ciutat. Si dic que té aquests 11 hotels i hotels de qualitat i té unes 3.000 places hoteleres, que són probablement poques si ho comparem, ja et dic, amb la Costa Brava o municipis del Maresme, té, no obstant, més places de càmping, si podríem passar, és tot aquest àmbit marcat en groc, que vindria a ser unes 50 hectàrees, 52 hectàrees de càmping. Aquestes 52 hectàrees de càmping, n'hi ha una part que és la que toca absolutament el Tordera, que és el càmping Alpinà, que deu ser 7 o 8 hectàrees, que està dintre la zona del sistema hídric, que és una zona que potencialment és inundable, molt fàcilment inundable, i en canvi hi té el resto de zones, dos càmpings que tenen unes ampliacions que no tenen llicència municipal, que per entendre són il·legals, que serien unes 6 hectàrees més i, per tant, entre tots plegats estaríem parlant d'unes 10.000 places d'acampada, entre 10.000 i 1.200 places d'acampada. Bé, això és una mica la situació. A part d'això, i com a situació actual, volia assenyalar aquest àmbit també en vermell, que això seria el pla director del sistema costaner. Tothom n'ha sentit més o menys a parlar, això l'any 2005, la Generalitat va aprovar el que en diu el Pla Director del Sistema Costaner. La Generalitat ve a dir, el Pla Director ve a dir, diu la costa catalana està ocupada amb un 46%, quasi la meitat, aquí a la Costa Brava quasi la meitat, el 50% de la costa està ocupada ja per les ciutats i per les urbanitzacions, l'altre 50% doncs el Pla Director del Sistema Costaner el que vol és preservar que no es continuï edificant, que no es continuï ampliant, que no es continuï fent urbanitzacions. Però el propi pla director del sistema costaner diu dintre aquest àmbit, que és aquest àmbit vermell que veieu aquí en el plan, el que sí que admet és el manteniment de les activitats que hi ha entre ells, específicament l'activitat de càmping. Aquest pla director del sistema costaner, que es va aprovar el 2005, s'ha tornat a modificar, o s'ha modificat per primera vegada, l'any 2014, i ve a dir, no tan sols admet la legalitat que es pugui incorporar les activitats de càmping que estaven en legalitat des de fa molts anys amb les llicències corresponents, sinó també les ampliacions dels càmpings que no tinguin autorització administrativa, que no tinguin llicència, que siguin il·legals, perquè considera que l'activitat turística és important a Catalunya, té un pes econòmic molt important a Catalunya, i en l'època de crisi doncs, ha aguantat un tant la crisi a tot Catalunya. Bé, això hi tornaré després, però acabaríem explicant una mica el procés per no allargar-me gaire. Tira endavant, sisplau. Bé, això ens porta a quines propostes hi ha en el Pla General. El Pla General, el primer que hi ha, no sé si pots marcar enrere i endavant perquè es veu molt poc, però tocant a la part aquesta baixa d'aquí, aquesta banda d'aquí, això seria el carrer Vila de París i el carrer Formentera. Tots els càmpings que estan tocant el carrer Vila de París i Formentera, pràcticament Sant Sabanell i Reina Maris, i els que estan tocant com si siguin el carrer
aquesta peça, la següent, sisplau, aquestes que hem marcat ara estarien fixades com a zones de possibilitat d'instal·lar hotels. Això ens donaria la possibilitat que aquestes peces anessin transformant com zones urbanes, com zones que en una possible instal·lació hotelera doncs, acabessin fent un passeig, que és aquest passeig de nord a sud que aniria fins a mar, el passeig que envolmaria Formentera en Vila de París i que permetria anar com si fóssim a peu amb un passeig arbrat des de dalt fins a baix fins a mar, i el passeig que aniria a Cristòfol Colom, que seria en l'altra direcció i que permetria també tenir aquesta zona hotelera. A part d'això, la següent, sisplau, el Pla General marca que en aquesta zona que s'ha vist que està una mica de color groc, que es veu aquí, que està una mica diferenciada, serien els càmpings existents, que són 8 càmpings actualment existents, que tenen autoritzacions administratives i llicències municipals, que els fixaríem com a zona de càmpings. Jo dic 8 perquè dels altres dos d'ells, el Reina Maris i Sabadell, estarien dins de la zona d'aquesta hotelera i el Pinar quedaria fora d'aquest àmbit, incorporarien tot aquest àmbit. I posteriorment a això, la següent, sisplau, hi ha les dues ampliacions del Vella Terra i l'ampliació del Blanc d'Eivissa, que són aquestes dues que han sortit fixades en l'última diapositiva, que el pla el que fa és recollir bàsicament el que diu la disposició transitoria segona del pla director del sistema costaner, que diu que si els ajuntaments volen, si els ajuntaments ho creuen oportú, aquestes peces, igual que les altres, es poden mantenir sempre i quan aquests càmpings són càmpings antics que havien estat instal·lats aquí abans de l'any 2005, abans del mes del 2005, que és quan es va aprovar el pla director del sistema costaner. I això són una mica les propostes generals de càmpings. El que no he explicat, i acabo d'explicar, és el Pinar, que és l'últim, el que està tocant el riu Tordera. El càmping del Pinar està dintre la zona que nosaltres considerem sistema hídric, que és una zona del nivell de risc per inundabilitat. De fet, en el pla del 2006 hi ha l'informe de l'ACA, bona part d'ell el donava com a possibles efectes d'inundabilitat per períodes de 10 anys, el donava dintre del sistema fluvial, i per tant nosaltres no podríem considerar dintre com zona de càmping. No obstant, és un càmping que té tots els permisos legals, està implantat des fa molts anys i per tant quedarà amb la situació des de fora de la legislació que fixa la pròpia legislació urbanística i que pot fixar el propi pla director del sistema costaner. Bé, tot això, que és una mica un panorama així molt simplificat del que seria el sector turístic, ens acabaria donant aquests números que els he portat com al final. Les dades actuals del sector turístic, en aquest moment Blanes té 11 hotels amb un total d'unes 3.000 i pico places i uns 12 càmpings que ocupen unes 10.800 places de càmping. D'aquestes 10.000, com explicava abans, 8 hectàrees són del càmping del Pinar i 6, quasi 7 són dels dos ampliacions de càmping, el de Vella Terra i el Blanc d'Eivissa, que no tenen llicència, que no tenen autorització administrativa. Això és la situació actual i el que proposa el pla, ja proposava el pla del 2006 exactament el mateix, proposa el de sota. Diu, actualment a les 3.100 places que té el sistema hoteler s'hi afegirien les 4.500 places que sortirien de la zona on hi ha en aquest moment càmpings. És el carrer Cristòfol Colom per un costat i Formentera i Vila de París per l'altre. I amb altres parcel·les de la zona de Sabanell, que són les parcel·les que hi ha per edificar, i cabrien aproximadament unes 1.200 places. Estem parlant de la capacitat entre 13 i 15 nous hotels d'unes 200 habitacions cada un. En total, vindríem a passar de les 3.100 places actuals, quasi triplicaríem a 8.900 places de sistema hoteler, sempre i quan es preveu en el pla que els hotels han de ser de 3 o de 4 estrelles. Si són de 3 estrelles, l'edificat és una mica més baixa, i si són de 4 estrelles, es prima amb una edificabilitat més alta, quasi un 50% més, amb la qual es podrien fer aquestes 8.900 places. Els càmpings, en canvi, una part dels càmpings, un és el Pinar, que no es qualificaria pel tema d'inundabilitat, i els altres càmpings, els Telemaris i
perdó, el Reina Maris i el Sabadell, doncs, en un futur es preveu que puguin ser zones hoteleres. Per tant, a les zones de càmping passarien de les 10.800 places a les 7.000 places, però es perdria un 30 o 35% de places de càmping en un futur, però es guanyarien quasi 5.000 places d'hoteleres. I aquestes són les propostes en general del Pla General. Demanaria un aplaudiment per l'Esteve. La diapositiva, deixem que et faci un parell de preguntes al respecte, perquè estem parlant de que aquest pla d'ordenació urbanística municipal, estem parlant de normalitzar aquestes zones que, com vèiem abans, doncs, han quedat fora d'aquest pla d'usos costaner. Per tant, el que estem parlant és de que ampliaríem i guanyaríem amb nombre de places turístiques perquè la gent pogués venir a càmping, als càmpings. De fet, no sé si t'entenc la pregunta, però de fet la discussió que corre pels diaris de la ciutat és de la legalització, no, d'aquestes ampliacions de càmping. En realitat, aquestes ampliacions de càmping ja hi són de fa anys. Ja en el pla de 2006 es va proposar que dintre aquest projecte que hi havia del POUM, pues, incloure-les. Jo, si pots tirar enrere inclús les diapositives, en aquell moment, en aquell moment, aquesta va bé, eh? En aquell moment, inclús tota la zona aquesta de càmping que estan ocupades per l'Amplissa del Bellaterra i el Blanc d'Eivissa, pues, proposava que tot aquest àmbit, amb aquest límit, pues, fos àrea de càmpings. De fet, això era l'any 2004, quan s'estava treballant això. El 2005 es va aprovar el pla director del sistema costaner i això no va ser possible. Eh? En qualsevol cas, les dades que he donat jo són incloent aquests càmpings, és una mica la previsió que hi havia hagut en el seu moment. Eh? I per acabar de clarificar l'última pregunta. Tornem a les xifres. Es parla també de places hoteleres, però en principi aquí, hotels no hi han d'anar, no? Si t'ho explico. No, els hotels van a la zona urbana, com si diguéssim, no? Perquè en zona del pla director del sistema costaner està prohibit, vull dir que no, tu no pots créixer, però en canvi sí que a la zona urbana, davant del carrer Formentera, en un dels costats dels carrers hi ha apartaments, hi ha edificis, inclús algun hotel. Tiro les xifres, la que diu els números de les xifres aquestes. Doncs, en aquest cas, davant d'aquests carrers, que és el carrer Formentera, aquí sí que es preveia que hi hagués hotels. Per què? Perquè nosaltres considerem que els hotels és la indústria turística per excel·lència, és la que crea més valor afegit a la ciutat, és la que crea, amb una inversió més elevada, lògicament, és la que té més reversió sobre l'activitat econòmica de la ciutat. No? I llavors, considerem que les zones aquestes urbanes, o la zona del carrer Cristòfol Colom, que també es pot considerar urbana, perquè a l'altre costat hi ha edificacions d'apartaments, inclús d'hotels, doncs que a l'altre costat es puguin fer els hotels i això potenciï l'activitat turística. L'activitat turística, per excel·lència, és la que acaba allargant la temporada, és la que obliga inclús els inversors per poder revertir la gran inversió que suposa els temes hotelers, és la que acaba donant més valor afegit a l'activitat econòmica de tot el municipi. No obstant això, nosaltres som partidaris de mantenir el màxim possible les activitats de càmping. Vull dir que l'Anés ha començat per una activitat que és la de càmping, és la que té. Aquesta és una activitat que també repercuteix sobre el comerç de tota la ciutat, repercuteix sobre l'activitat de tota la ciutat durant tota l'època de temporada d'estiu. Per tant, som partidaris de potenciar, com deia, des de l'any 2006, quan vam posar el pla, el sector turístic. Doncs ara sí, Esteve, gràcies per aquesta exposició. Si vols recuperar el teu lloc. I ara sí, continuem. Me'n vaig cap a tu, Xavi. Abans de que comencis a explicar-nos, explica'm una mica primer perquè d'on surt aquesta falera de fer un doctorat sobre els càmpings de Catalunya, perquè t'han d'agradar molt els càmpings, per començar. Bé, jo havia de pensar quin tema faig d'estudi en què hi hagi de dedicar els diumenges i els agostos. Me'n vaig de càmping. Te'n vas de càmping. Em poso ordinador i treball. No, jo he sigut campista tota la vida, sóc arquitecte, per tant estic preocupat per com la gent habita. I el fet d'habitar la natura és un dels temes importants. És un tema de sostenibilitat, també. Ser respectuós amb el medi ambient.
Llavors aquest tema és el que m'ha portat arrel també del grup de recerca, treballar sobre zones turístiques, i en un petit gap que hi havia dins aquest estudi tan general, que era el tema dels càmpings, que gairebé que ningú s'hi atrevia a tocar-ho des de l'arquitectura. Anem a clarificar. Xavi, tu en els càmpings d'aquí a Blanes no has estat, però sí que has estat en contacte també amb l'associació de càmpings. També, vaja, el teu doctorat t'ha fet visitar més de 300 càmpings, si no m'equivoco, aproximadament. Al final, el que volem que ens expliquis tu és una miqueta com ha de ser un càmping perquè sigui sostenible, no? Aquest és el teu camp de treball, no? Més o menys? Exacte. Explica'ns una mica, doncs, perquè suposo que en tots els càmpings que hauràs trobat, t'hauràs trobat coses ben fetes, coses molt fetes, com ha de ser un càmping sostenible. Exacte. En primer lloc, cal comentar que l'origen del càmping ve d'un esport, que és el campisme, que és arribar a un lloc, ocupar-lo i marxar. Per tant, la natura no s'hi deixa una petjada. En aquest sentit, tots podem ser conscients que després de 60 anys que van arribar els càmpings aquí al país, podem pensar que no sempre ha passat això. Hi ha molts llocs on veiem que els càmpings s'han construït verdaders territoris de natura artificial. Llavors, això no ho critico ni per bé ni per malament, senzillament són models diferents. El que sí que hem de tenir clar és que el càmping té una vocació de ser temporal, l'activitat i l'ocupació. Llavors, en aquest sentit, molts dels càmpings que als anys 60 van aparèixer van ser perquè tot era tot un frenesí en aquell moment, el país, la sortida, l'arribada del turisme, la gent que arriba d'Europa, la gent que arriba dels Estats Units, no es podia construir tan ràpid, hi havia sectors que no es podien desenvolupar urbanísticament tan ràpid, i van deixar algunes zones, alguns d'ells, per suposat no tots, algunes zones que ho ocupessin de forma de càmping per, mentre no es desenvolupa el pla urbanístic, que allò pugui tenir un rendiment econòmic, una activitat que també benefici l'entorn. Alguns d'aquests s'han arribat fins avui en dia, i aquest és el meu àmbit d'estudi. Aquests càmpings que tenen un origen en aquesta època de l'arribada del turisme al país i els que com han arribat fins avui en dia. Alguns han desaparegut, alguns s'han transformat, alguns ara són espais on aparquen cotxes perquè no tenen un ús clar, i en canvi d'altres s'han sabut evolucionar i s'han reinventat dins del sector. Comentes que el càmping té, com a base, no, de la intenció, ser una cosa temporal, arribar i marxar. Per tant, entenc que a nivell urbanístic o arquitectònic l'estructura que ha de tenir ha de ser el mateix. No? Refixa, entenc que ens hem d'allunyar llavors del que és la construcció d'un hotel, per exemple. No? Són coses diferents. Com també penso, i per suposat és una opinió personal, no és el mateix un càmping que un resort. Són coses diferents i se li han d'anomenar de formes diferents. Perquè un resort té un punt entremig entre hotel i càmping, i un càmping és un lloc on tu pernoctes, per dir-ho d'alguna manera, pots tenir uns serveis per suposat, i aquests serveis han anat millorant des de l'origen. L'origen era arribar sota un pi, deixar una tenda i marxar. Està clar que hi ha gent que avui en dia no ho fa, el sector turístic ha canviat, el confort que requereix l'usuari també ha canviat, per tant, jo entenc, i és claríssim, que ens hem també d'adaptar a la situació, als requeriments que té a nivell d'activitat econòmica. Però també és cert que s'ha de tenir molt en compte aquesta integració amb la natura, dins les ciutats, amb el paisatge, com es fa. El que no és coherent és que tinguem la bandera de ser un assentament turístic sostenible, però en canvi col·locar un mur de contenció de formigó que et separa, de contenció, un mur que et separa dels entorns naturals que tens propers, de formigó que no et deixa veure a través. I això crec que som tots conscients que es pot fer bé, però es pot no fer bé. Per tant, hem de ser coherents també en aquest sentit. Per tant, com hauria de ser un càmping sostenible? Un càmping sostenible és aquell que està situat en un lloc i que té relació amb el clima i amb el que hi ha. L'arquitectura tradicional és sostenible de per si. No és val a dir que els pobles mediterranis tinguin les finestres petites i estiguin encalats de blanc. Té una raó, i és per integrar-se en aquest clima, és per protegir-se del sol, és per mantenir un confort interior. Un càmping és el mateix, un càmping ens hem de situar sota una pinada en el cas que n'hi hagi, hem de tenir una estructura, hem de ser conscients que són ciutats temporals, per tant requereixen una planificació. No és senzillament obrir una porta, passar caixa i deixar que la gent hi estigui. Hi ha d'haver una planificació darrere, que no només es pensi del càmping interiorment, també ha de tenir una relació amb el que passa al seu voltant. En aquest sentit, està clar que col·locar una tanca opaca i que tu vagis caminant pel carrer i pensis o puguis imaginar que darrere hi ha famílies disfrutant de l'entorn natural, possiblement no sigui una de les millors maneres de vendre el càmping com a turisme familiar. Per suposat, hi ha molts exemples diferents i
cadascú també busca unes coses diferents, com va de turisme. Parles d'aquesta responsabilitat, no?, d'intentar que el càmping estigui integrat en el seu espai, en la seva natura. Entenc, però, que la responsabilitat, i ho comentàvem abans que comencés l'acte, no només és de la construcció o de com està fet el càmping, perquè un càmping sigui sostenible s'han de tenir en compte moltes altres qüestions. Totalment. La responsabilitat de que un càmping estigui integrat a la natura no és només de l'administració que estableixi unes lleis concretes, no és només de les municipalitats que permetin o no fer unes coses, no és només dels empresaris que tinguin vocació de fer les coses d'una manera o d'una altra, té a veure també amb l'usuari que ocupa aquella parcel·la i que ho fa d'una manera o d'una altra, també a veure amb les tendències, per suposat. El turisme ha canviat radicalment als últims 60 anys. De fet, abans de 60 anys enrere encara no hi havia turisme. I ara ho tenim com una cosa assimilada que ha arrencat el país, que ha fet que vagi endavant i que segueix sent una eina. Per tant, el que sí que us puc dir és que dins la tesi, dins els campings que he estudiat, que no són tants, tot i que n'hi ha molts, però sí que ha arribat als 180 campings que he analitzat, llavors n'he visitat d'altres, però els 5 casos concrets amb els que jo introdueixo dins la tesi sí que puc dir que són projectats per arquitectes de renom, reconeguts internacionalment i nacionalment en aquells anys, els anys 60, i he de dir que són càmpings que la seva evolució ha sigut bona en el sentit de que estaven projectats per gent que tenia una vocació de fer les coses d'una manera ben feta, amb una preocupació per la natura, amb una preocupació per la forma d'habitar i amb una preocupació per què passaria al voltant d'aquests càmpings. Són generadors d'urbanitat. Apareixen restaurants, apareixen serveis, apareixen elements al seu voltant i hi ha dins, i aquest intercanvi penso que pot ser molt bo. Doncs, Xavi, i per anar tancant aquesta part més expositiva, la conclusió entenc que del que tu llences o del que tu dius és els càmpings estan molt bé perquè són una activitat sostenible, però compte perquè no pel fet de fer un càmping tot s'hi val, no? O podem portar aquesta bandera de sostenibles, no? Per suposat, però això com amb tot. És a dir, si les coses estan ben fetes estaran bé i si no estan ben fetes no ho estaran. El càmping és segurament l'assentament turístic més sostenible? Segurament, si ho fiquem en una balança, té tots els punts. El que no hem de perdre la noció és que un càmping com a ocupació d'un entorn natural també té una transformació d'aquest entorn. És molt inferior que construint i fent fonaments i transformant i fent canalitzacions, per suposat, però també hi ha un efecte envers la natura, un efecte envers l'ecosistema, i això s'ha de tenir en compte. Doncs demanaria també un aplaudiment pel Xavi Martí. Abans d'obrir el llum de la sala i que vosaltres, els que esteu avui aquí, ens comenceu a llançar les vostres preguntes i que realment obrim i fins on puguin ells també puguin solucionar els dubtes que tingueu, m'agradaria també, companys, per exemple, Xavi, a partir del que has sentit l'Esteve, em sembla que teniu visions contraposades en algunes coses. Per exemple, em sembla, Esteve, que tu els hotels o la construcció d'hotels no et suposa un tant problema com em sembla que el Xavi sí que planteja un hotel és una construcció que implica un impacte ambiental més fort, no em sembla? Jo crec que estem parlant de coses diferents, perquè nosaltres plantegem un pla general aquí, però plantegem no zones hoteleres sinó zones industrials i zones residencials. Vull dir que la indústria té un impacte, no sé, de vegades explicava aquí l'Ajuntament, es va muntar la zona esportiva, la zona esportiva té un impacte també, però clar, el que volem és si aquests impactes són sostenibles o són, la paraula no és sostenible, són assimilables a les necessitats que té la població i si val la pena. Qualsevol activitat humana té impacte, vull dir que els càmpings també tenen impacte, això que és el més sostenible de tot, o depèn, i segur que també tenen impacte. Tota activitat humana té un cert impacte, però en qualsevol cas nosaltres fem sempre, o els ajuntaments han de fer sempre, la balança del que és més d'interès públic per a la població. Llavors, per a la població és interès públic i hi ha indústries, tenen impacte, sí. Hem de valorar si aquesta indústria està ben posada o no. Si poses la indústria al delta del Tordera, és evident que no té interès públic, perquè llavors l'impacte és molt gran. Però que hi hagi indústria a la ciutat és molt interessant, perquè si no la gent ha de tenir llocs per treballar. I els hotels igual. I si nosaltres diguem que hem de potenciar el sector turístic, hem de potenciar hotels. On els podem posar? A les zones urbanes. És evident que tampoc els podem posar ni a la zona del Delta ni a la zona que està fixada pel pla director del sistema costaner. Per tant, nosaltres ens limitem a les zones urbanes.
I vostè diu, bueno, allà és millor que hi hagi càmpings d'hotels. Jo el que diu és que és millor que allà, en aquest moment, si es pot, l'activitat econòmica ha de tirar endavant, el sector turístic ha de tirar endavant i, per tant, allà seria millor que hi haguessin hotels, com dir, molt clar en aquesta opció, i serà la gent de l'ANES els que acabaran decidint si acaben instal·lant hotels. Vull dir que no estem tant contraposant hotels amb càmpings, sinó estem posant unes coses al costat de l'altre. Tampoc contraposem indústria i hotels. Vull dir que necessitem la indústria, necessitem els hotels i necessitem els càmpings, en tot cas. Al final és el que comentaves, Esteve, aquesta balança entre interès públic, interès econòmic, impacte mediambiental també. És complicat, no? També gestionar tot això, Xavi? Per suposat, i per això el POUM és la figura que ho permet regular, perquè té una visió global de tot el territori. Avui aquí només estem explicant una punta de tot el municipi, però en realitat coses que passen aquí afecten a la resta del territori. I en aquest sentit, m'agradaria també aclarir-ho, per suposar que no estem parlant de coses contraposades, ni molt menys. Senzillament és parlar de les coses en el lloc on estan situades. El càmping està bé quan és un càmping i quan està en l'entorn que li pertoca. Però un càmping rodejat de segons quins tipus d'habitatges, de residències o de polígons industrials, s'ha de valorar de quina manera. Insisteixo, si es fa bé i es projecta bé i es relaciona bé amb l'entorn, estarà bé. Doncs, a tots dos, gràcies per aquesta primera part expositiva. Ara sí, companys, demanaria que obríssim aquesta llum de la sala del Teatre Homes, avui gairebé, si no ple, fins a dalt de tot, perquè comencem a obrir el torn de preguntes, gent que vulgui fer aportacions, que vulgui preguntar qüestions, sisplau, mà amunt, mà alçada, i a preguntar, abans però, deixeu-me saludar el company Valentí, que el tenim aquí, bona nit, Valentí. Bona nit. Ara sí. Doncs, sisplau, mans alçades i endavant, que corrin preguntes. No sé si en tenim som gent avui, em sembla que alguna pregunta sí que trobem. Si no pleguem, escolta, no fa servei a tots. Mira, per aquí, la primera. Doncs sí, tenim la primera intervenció, la Carme Vives. Hola, Carme. A qui farà la pregunta? Bona. A qui fa la pregunta? Ah, no, jo dirigeixo al públic de l'estrada. Doncs molt bé, Carme. A veure, és un sentiment que tinc. Jo, per sort o desgràcia, he portat 40 anys de professió sanitària. I això, evidentment, m'ha condicionat una mica la meva vida. Sentim-vos, i sóc filla de Blana d'ancestres, m'estimo el poble, i el que heu exposat puc estar més o menys d'acord, perquè m'agraden els espais lliures, m'agrada que no hi hagi a hòbio caminant pels carrers, que quan vaig al Riu Tordera a passejar tingui les coses dignes, que quan vaig cap a l'Hospital Comarcal hi hagi records decents i no oblidats de l'Ajuntament o de qui sigui, li m'estimo el poble. La pregunta que us faig és, em sembla molt bé tot el que heu exposat, però heu pensat si Blanes posseix els recursos necessaris per l'estructura, per l'aigua i per moltes coses que en sabeu més vosaltres que jo, si es podrà assolir tots aquests grans projectes que sembla que voleu fer? La meva pregunta és, penseu en els recursos que el propi ambient dona per cobrir tot això? Moltes gràcies, Carme. Doncs, posem la pilota. Esteve, comença tu, ja que has fet tu aquest punt, evidentment, s'ha de pensar, no?, en els recursos. Sí. Sí, de fet, nosaltres, quan fem un punt, un dels documents que ens obliga a fer la llei, que fem nosaltres sempre, és l'estudi econòmic financer de com... Nosaltres, quan plantegem un pla, l'anterior pla és de l'any 81, vol dir que han passat 30 anys, o més de 30 anys, del pla. Nosaltres fem un pla ara que, en principi, si no el tomba el Tribunal Suprem, com aquest, hauria de durar 20 anys o 25 anys, i per tant, nosaltres el que sentem és el mapa on te pot jugar, bàsicament, la gent de l'Anes. Nosaltres vam fer una jornada de participació ciutadana i jo sempre dic, nosaltres fem papers, però qui realment fa el pla és la gent de l'Anes, la gent de la ciutat, la gent que se l'ha de creure. I nosaltres el que en aquest mapa posem és el que, en principi, pot fer algunes coses l'Ajuntament i altres la ciutadania, perquè quan estem parlant d'hotels, no els farà l'Ajuntament. No tindria cap sentit que l'Ajuntament fes hotels. Els farà la gent de l'Anes si els vol fer. Quan parlem de càmpings, és la gent de l'Anes que posa els càmpings. Parlem de sector turístic, però si parlem d'altres sectors, de vivendes, residències, és igual. En qualsevol cas, l'Ajuntament sí que té obligacions i té
coses a fer, que també l'estem portant. Jo ara parlava només del sector turístic, però m'ha semblat sentir que l'idea dels espais lliures i de més... Bé, del pla del 81, jo he dit això, fer una mica de propaganda del pla general, del pla del 81 al pla que aprovaria ara l'Ajuntament, si és que l'aprova, hi ha quasi 11 hectàrees de zones verdes més. Vol dir, hi ha 110.000 metres quadrats més, o 115.000 metres quadrats més de zones verdes, eh? Les zones de Rocablau, les zones de la finca Perpinyà, que eren, que si podien fer 220 cases, posar una, serà un parc a la finca de... al Rocablau, doncs, també a l'antic càmping La Sardana, tota la zona d'aquestes, ja dic, són 115.000 metres quadrats més de zones verdes. També hi ha tot un recorregut de zona de vianants, hi ha tot un recorregut de xarxa de bicicletes, això ho trobaríem penjat a la web de l'Ajuntament, en el moment que l'Ajuntament no l'aprovi, si l'Ajuntament no l'aprova, perquè aquesta és l'altra. Però en qualsevol cas, la idea és que nosaltres fem un pla per augmentar la qualitat de vida dels ciutadans, però en qualsevol cas, són els ciutadans d'abans els que faran endavant les coses, no les faran. Dic, si ningú vol fer cap hotel, no se'n farà cap, i si ningú vol fer res més, però nosaltres posem com si fóssim el mapa perquè això es pugui fer. I els números tant perquè l'Ajuntament pugui fer la part que li toca amb ells, que són zones verdes i més, i que la gent que té iniciatives a la ciutat doncs, pugui fer des de comerços fins a càmping, fins a hotels i fins a activitat industrial. Ah, estem parlant de que l'últim POM, l'últim pla d'ordenació urbanística municipal, mentre en Valentí busca alguna altra pregunta, és del 86. Entenc, ja no, més enllà de Blanes, com a arquitecte, Xavi, des del 86 fins ara... 81, perdó. Les coses, els arquitectes, entenc que ara les fan d'una manera completament diferent, no? Però realment no som els arquitectes els que fem les coses diferents, sinó que som els habitants que els habiten diferents. La ciutat ha canviat. Avui en dia ho tenim tot a la mà. Per tant, per suposat que ha de canviar. I si estem parlant que el pla que ara està a punt d'aprovar ha de viure 20 anys, ha de decidir la ciutat com es desenvolupa durant 20 anys, imagineu-vos què hem de fer amb un pla que és del 81 que en fa més de 30. Per suposat, i les coses estan fetes així en el sentit d'anar fent pas a pas. Estem parlant de tot això que parlem del turisme, insisteixo, va arribar fa 60 anys. Fa 60 anys no ens podíem pensar, jo per suposat, on estaríem ara. Però és que fa 5 anys jo no em podria imaginar, o fa 3 anys quan vaig començar amb aquest estudi, jo no em podria imaginar on ens trobaríem ara mateix. Tot canvia vertiginosament i en aquest sentit repensar les coses, com estan succeint i preveure sobretot com poden arribar a succeir a partir d'una tendència que ve històrica d'anys enrere, penso que és la manera de poder-ho fer els passos correctes. No sé si tenim més preguntes del públic, que endavant, pregunteu sense el públic. Sí, un públic que, com has dit tu, Marc, ens ha omplert la platea. Però també porten un identificador, un adhesiu, que ve a dir alguna cosa així com jo vull la legalització dels càmpings. El torn de paraula tenim per aquí, caballero. Sí, bona nit. Soc Jordi Bruna. Jo he participat en un projecte europeu de Comediantien a Coixia i les tendències europees eren un estudi sobre l'ocupació del terreny, no? Les zones verdes, envers zones greenfields i zones ocupades per urbanització. La tendència de les polítiques europees és a reduir, a mantenir i incrementar el que són les zones ocupades per verdes, amb l'objectiu també d'afavorir la reducció d'emissions de CO2. No? Entenc, si hi ha una transformació de zones de càmping, que entenc que són les arbòries, envers zones turístiques d'hotels, n'hi haurà una reducció d'aquesta zona verda. Volia saber si s'ha estudiat el percentatge de reducció d'aquesta zona que aplicaria en el futur del POM. Doncs, Esteve, no sé si això queda contemplat en el fons, si tens la xifra ara. Sí. Això estem parlant, no sé si ho tinc present, però estem parlant de les zones dels càmpings de Benell i el carrer Formentera, on està el Reina Maris. Concretament, això, jo soc arquitecte sense pla, no s'ho veig perdut, però en qualsevol cas, el càmping de Benell, a la part de davant, té una pineda bastant, bueno, tot el càmping, té una pineda bastant maca, dels quals els primers 70 metres de la pineda es reserva com a zona verda. En aquest moment és càmping, està ocupat com a càmping, i la transformació en zona hotelera reservaria aquesta zona, més tot el passeig
al llarg del carrer Formentera, és un passeig que permetria anar des de dalt de tot el carrer Formentera fins a la platja, a través d'un passeig arbrat, però bàsicament el que respecta és l'arbrat que hi ha. Més amunt ja no hi ha pins, són bàsicament arbrat plantat dels càmpings des del Reina Maris fins a la Masia, que són arbrat més artificiós, en el sentit que no és la pineda original que té els càmpings de davant de mar, que hi havia les dunes, a la zona de les dunes on hi ha la pineda i on hi ha hagut sempre. Llavors la reducció d'aquest arbrat, que ja dic que no és el potencial de la zona, no sé exactament quina repercussió podria tenir amb les emissions de CO2 o amb la reducció de les emissions de CO2. En qualsevol cas, explicava abans que el Pla General el que preveu, tot i aquesta disminució de la zona de canvi per la zona hotelera, preveu 115.000 metres quadrats més de zones verdes. Vull dir que, en alguna manera, el que preserva és una zona com el Roca Blau, una zona de pins, si la coneixeu, una pineda bastant tupida, bastant impressionant, una pineda que també està en molt bon estat, que estava prevista en el Pla 81 com a zona de xalets, de posar-hi. I preserva una altra pineda que no és que estigui en tan bon estat, però que a la part de dalt és la finca Perpinyà, però també tota la part superior de l'antic càmping La Sardana i tota la part que va indicant com si fóssim tota la carena d'aquesta muntanya fins a el que són els Pedrets. Vol dir que la compensació en àmbits de plantació de nous arbrat i la preservació de pinedes és en aquest cas molt, molt positiva respecte a les previsions que hi havia al Pla 81. Tenim ara una altra pregunta. Abans, però, deixa'm molt breument, perquè així podem donar pas. Abans ho miràvem sobre Plànol mentre es preparàvem tot això. Clar, és que Blanes, urbanísticament, ha canviat moltíssim, i perdoneu que insisteixi, però és que ho diem de debò, això ha canviat molt. Blanes, en general, no? Sí. Això és innegable. Els últims anys, moltíssim. De fet, Blanes de la crisi es va aturar, però fins llavors era pràcticament la ciutat més dinàmica de totes les comarques gironines i una de les que creixia més important. De fet, és una mica el triangle d'or que en deien bastant un moment entre el Maresme Nord i la conurbació de Tordera i tota aquesta zona, que és la zona que més creixia. Creixia Blanes per un costat com a ciutat de serveis i moltes coses s'han implantat els últims anys i fa una mica de capital de la Selva de Mar, per entendre'ns. De fet, la capital de la Selva és Santa Coloma, però en qualsevol cas la ciutat potent és Blanes. Però a més està fent de capital, jo crec, de l'Alt Maresme, que no em senti ningú de parlar perquè em diran que no, però en qualsevol cas és el centre d'atracció comercial de tota aquesta zona, des de Lloret fins a Pineda, quasi. En qualsevol cas, el creixement, sí, aquest sí que no el controlem nosaltres que fem planificació, sinó el controla una mica la pròpia dinàmica de la ciutat. Valentí, més preguntes? Doncs sí, en aquest cas de l'Aitor Roger, per la seva economia, a partir de la seva intervenció. Hola, bona tarda. No vull intervenir, però sento parlar com a mínim les dues intervencions que hem tingut ara, que fan bastant incís amb el tema mediambiental, amb els arbres. Si ens remuntéssim a la història dels càmpings aquí a Blanes, el 14 de juny de 1958, sembla que no m'equivoco, va ser quan es va inaugurar el Parc Hotel, i des d'aquell moment que Blanes es va declarar illa d'interès turístic, des del 1958, comencen els primers càmpings, el Sabanell, el Blanes, llavors, clar, arbres, que si l'impacte, que si... Jo sóc el primer que vull preservar els meus espais naturals i que els blanecs i tothom els puguin gaudir. Però crec jo que si mirem cap enrere, que diem que fa 60 anys que tenim els càmpings, que fa 60 anys tot ha canviat molt, tot ha anat evolucionant, crec que els càmpings, i gràcies als càmpings, podem mantenir aquests espais. Primer, si no hagués hagut els càmpings, què ens trobaríem a la façana marítima de Blanes avui dia? Segona, si posem la mirada enrere al 1958 i mirem Sant Joan, com era Sant Joan en aquell moment? Mai Blanes ha tingut... exagero. En els últims 150 anys Blanes no ha tingut tants arbres. Vull dir que si el problema és els arbres, mirem les fotografies de Sant Joan de tots aquests anys i veureu que fins al 1965-66, quan es fa la carretera d'accés, Blanes era pelat. Blanes vivíem de la vinya, vivíem de l'agricultura. La meva família eren terrassans. M'agradaria continuar, però les activitats evolucionen
hem viscut del turisme, vivim dels serveis, arbres n'hi ha a Sant Joan, la Pineda de Sabadell, després de la guerra no hi havia gaire pins, tot el que són cases barates o de l'horitzó, on hi havia l'esquelet de la barca, no hi havia cap pi, es van haver d'aprofitar per sobreviure la gent, per fusta, per anar a buscar el jazz. Ara hi ha més pins que mai a Sant Joan, a Sabanell, i jo crec que també és d'agrair l'esforç. Alguns han fet malament les coses, les han de fer bé, les coses s'han de legalitzar i s'han de fer bé, tots ho acceptem, però gràcies a l'esforç de molta gent de molts anys, Blanes ha pogut viure i moltes famílies han viscut a la nova població, a la nostra població, ha obert-se la vida. Jo no em demano el mateix respecte que es té per la fàbrica Safa, pels treballadors que han de conservar els seus llocs de treball, que sembla que les coses s'estan solucionant, el mateix respecte cap a la indústria, cap a una activitat industrial que té molt d'impacte, potser més, que han dit els experts, que el sector dels càmpings, que el mateix respecte que es té cap a la indústria i cap a la Safa es tingui cap al sector serveis, cap al sector del turisme i cap als càmpings. Gràcies. Tenim una prova per allà, entenc que la pregunta torna per, ens torna, no?, en aquell debat, no?, en aquella balança entre els interessos econòmics, interessos ambientals, interessos de model de ciutat. Entenc que la gràcia, no?, la gràcia i el problema i la complicació de tot plegat és com juguem aquesta balança, i em sembla que aquí ja, com a arquitectes no teniu a ell, sinó que jo, això sembla que és més una cosa política, no?, que no pas des d'urbanistes o d'arquitectes, em sembla. Hi ha un punt que comento, tota la introducció, que m'ha semblat molt interessant, que crec que tots hem de tenir en compte, i és que la natura que ens trobem avui en dia és una natura que la humanitat, la civilització, ha transformat. El càmping, com una activitat, també transforma la natura. Si se segueixen les lleis de la natura, si se segueixen les lleis d'aquest paisatge que jo deia que té una identitat, perquè cada sector té la seva pròpia identitat, cada municipi s'ha generat la seva pròpia identitat, si se segueixen les seves lleis, es potencien, es reforcen, ens creiem que aquests són els valors que hem de preservar, d'aquí 50 anys tindrem natura en aquests indrets, com ha passat. Ara, és el que insisteixo, de la mateixa manera que es planta un camp de patates o que es fa un rec amb canyes per fer-hi arribar aigua als camps, això és transformar la natura, fer un càmping, plantar uns pins per preservar una duna que ens protegeixi de l'aigua salada, tot això són actuacions. Per tant, el càmping forma part d'una d'elles, una activitat econòmica que té una repercussió en el paisatge. També entenc que com a urbanistes, això sí, clar, modificar la natura, tot i que es faci de manera sostenible, també implica modificar, o sigui, no deixem de modificar-la, és a dir, estem perdent el que teníem o el que naturalment es té, no? És a dir, per molt que es fem un hotel aquí i a canvi fem un parc o un altre cantó, està bé perquè segueix sent sostenible, però hem modificat el que teníem i hem canviat el nostre aparador paisatgístic, no? També, això, com a urbanistes, ho heu de tenir en compte. No ens ha de sorprendre. La Toscana és un paisatge transformat per l'ésser humà. I és el paradigma, no?, de la natura o dels paisatges. Allà hi ha camins, hi ha xipressos plantats, tot això està fet per l'acció humana. El problema és fer-ho de manera que vagi en contra d'aquell lloc en concret. En contra del clima, en contra de la tradició local. El que no podem fer en 50 anys és anar en contra del que s'ha fet durant els 2000 anteriors. Aquest és una mica l'equilibri està aquí. Més preguntes, Valentí? Doncs vinga, continuem amb la participació ciutadana i en aquest cas a Sant Xavier que us fa la pregunta. Endavant. Hola. Tots coneixem l'Avinguda de Madrid, no? No posaríem amb el foc, però sí. Coneixem. La primera impressió que tenim quan veiem l'Avinguda de Madrid, què pensem? Què pensa vostè? No, que és patètic. Sí? No estic una mica més al micròfon, que si no... Que és patètic. A l'aspecte s'està demanant modificacions a l'Avinguda de Madrid des de fa anys, molts anys, que això canvi, que hi hagi una relació entre el sector turístic per canviar una mica la imatge. Estem parlant de créixer, a nivell d'entrer, i la imatge que donem a l'Avinguda de Madrid, jo personalment la considero patètica, i no sóc l'únic, hi ha molta gent que la considera. Jo crec que si parlem amb urbanistes, tindríem que primer, crec que és un coll d'ampolla, tindríem que analitzar una sortida clara, s'està parlant del carrer Colom des de fa molt de temps, a veure si l'habilitem per donar una altra via de sortida, i jo considero que això, el sector turístic, càmpings, hotels i el poble, i sobretot comerciants que guanyen la vida amb això, tenen
molt interessos en que l'Avinguda de Madrid sigui una imatge de tot el poble, que jo crec que actualment no ho és. Ah, el Xavi ara no li demanaré, perquè el Xavi no és d'aquí, per tant, tot i que acceptem la gent de fora, no el ficarem en aquest entreït, però Esteve, tu sí, que tu que has fet aquest pont, la zona Madrid, l'Avinguda de Madrid, perdó, què passa? La veritat és que potser no sóc jo el que m'ha de contestar, perquè jo coincidia bastant que l'Avinguda de Madrid fa una mica de pena. És una llàstima, perquè és una avinguda magnífica, és l'única que hi ha, a més, que fa com d'eix per treballador de tota la zona aquesta turística, i s'hauria de replicar en Cristòfol Colom. A Cristòfol Colom, la previsió que hi havia en el pla i que continua sent ara, és que es comparteixi amb el segon vial d'accés de tota la zona dels càmpings. De fet, algun càmping o diversos càmpings que entren per allà, però entren també en una via que també deixa molt que desitjar. Vull dir que són carrers que s'haurien de fer les sessions de terrenys que corresponen i fer l'obra d'urbanització que correspon, i realment jo m'apunto a el que deia el Xavier, el sentit de que a cada lloc toca una mica el que toca. És una zona amb una pineda esplèndida, que en el pla també es protegeix la pineda, es prohibeixen, com si diguem, tallar arbres que no siguin estrictament necessaris, i s'obliga que tornis a replantar arbres. Això ja ho han fet a diversos llocs, ho han fet a Mallorca amb diversos plans, ho han fet aquí a la Costa Brava en diverses ciutats, i donen un bon resultat, perquè si no. Però en qualsevol cas sí que les obres d'urbanització i de l'arranjament de Cristòfol Colom, o l'obertura de Cristòfol Colom i l'arranjament de Vila Madrid, són peces essencials per donar una imatge més adient, més com cal, més el que tocaria a una població de l'entitat de l'Anes. No sé, per tant, i ara potser hem fet un Jordi que no toca, el nou POM que en principi s'ha d'aprovar, hi ha algun canvi previst en aquesta zona? Bé, l'Avinguda de Madrid està oberta, vull dir que l'Avinguda de Madrid no hi ha cap canvi, l'únic que s'ha de fer és urbanitzar-la, reurbanitzar-la, perquè està en trams molt trencats. I a Cristòfol Colom el que hi ha és una reobertura més ampla del carrer que hi havia, un carrer molt estret, i es planteja com una via amb algun tram com un passeig, vull dir que coincidia molt amb el que diu aquest senyor. No sé si tenim més preguntes, més gent que volia aportar alguna altra aportació. Em sembla que el Valentí es mou cap allà. No veig aquesta mà que s'aixeca per... Doncs sí, Marc, aprofitarem el temps, a veure si me poses una mica que la feina passi. T'ha quedat al mig, al mig de la paret. Hem de saltar cames, ara. Hola, bona nit. Hola, bona nit. Principalment la pregunta és de l'Ester. Aquí ets, aquí ets, un moment, vinga. Em dic Francisco, que treballo de Camping Marc. Hola, Francisco, bona nit. Mira, a veure, jo trobo que, a veure, tot el que s'ha parlat està molt bé, però hi ha puestos per fabricar hotels. Faltaria una inversió de gent de fora per fer hotels. Llavors, no penso que avui dia els càmpings siguin un problema per fer hotels nous. Jo estic d'acord que s'haurien d'augmentar la plaça hotelera a Blanes. Perquè, clar, a Blanes, per exemple, ho he comentat fa una estona, es va treure al Parc Hotel, que era una zona hotel molt maca, i molts hotels que s'han tancat. Després tenim el problema que nosaltres portem molts turistes a Blanes, per exemple, a la ciutat esportiva, i no tenim capacitat hotelera per donar-los allotjament. I s'han d'anar a Santa Susana, Lloret... Llavors jo trobo que les dues coses es poden convivir, però clar, s'hauria de començar primer per edificar uns hotels, i després quan faci falta s'ha de reubicar un càmping o s'ha d'expropiar un terreny, que no crec que sigui la situació, o bé, llavors ja parlarem, però que se comencin a fer algun hotel, perquè hi ha puestos a l'Avinguda de Madrid, com ha dit el company d'allà baix, que a l'Avinguda de Madrid s'ha de fer una renovació, perquè és una artèria, l'artèria turística de Blanes, i està molt descuidada. Gràcies. De fet, clar, el que ens comenta en Francisco, al final, quan parlem del POM, parlem del pla o del model econòmic, turístic, de ciutat, de vila, que volem tenir. És a dir, el POM el que ha de reflectir és tot, és que és la norma bàsica i a partir de la qual podem jugar, podem fer hotels, podem fer càmpings, podem fer cases, podem fer ciutats esportives, podem fer el que sigui. Per tant, aquest pla és molt important per una vila o per una ciutat. Sí, sí. Sí, sí, jo ho he explicat abans i us explico, dic que és un mapa. Nosaltres fem un mapa, però qui juga en aquest mapa i que tira endavant o no tira endavant és la gent de la ciutat.
i són tots vostès i tota la gent que viu a Blanes, eh? Nosaltres l'únic que posem a disposició i que per a l'Ajuntament és el mapa per poder fer aquestes coses. Vull dir que estan parlant d'arreglar Vila de Madrid o arreglar... Bueno, són les prioritats que els ajuntaments van fixant com a prioritari. Però en qualsevol cas, pel sector turístic, és evident que Vila de Madrid i jo crec que inclús Cristòfol Colom són bàsics per donar una imatge de tota aquesta gent que ens ve a l'estiu, que a vegades arriben a 100.000 persones, la imatge que donem nosaltres i que venem, l'aparador, l'entrada és aquesta, no? En molts casos. Eh? Però en l'altre cas que estàvem parlant de si es fan o no es fan hotels, si tiren endavant o no la zona de Camps i tal, que són els operadors de la pròpia gent de Blanes, els inversors de Blanes, els treballadors de Blanes, són els que aniran posant les eines de sobre aquest mapa. Nosaltres, a partir d'aquí, l'únic que deixem és les bases perquè aquestes coses podem fer. Vull dir que en el cas dels hotels, no, si no es fan hotels allà hi continuaran els càmpings, vull dir que això serà així. Ara, què creiem nosaltres, i per això l'Ajuntament va aprovar en aquest moment, i en aquest moment l'Ajuntament estava d'acord, és que estaria bé que tingués una dinàmica més gran en el sector turístic i per tant hi és més inversor al sector turístic. Qui ho farà? Bueno, a Blanes la gent inverteix més en comerç i inverteix més inclús en indústria, en serveis. Bars poc falten. A Blanes bars no falten. En qualsevol cas, Lloret, que té una altra tradició, inverteixen més en hotels. Jo vinc d'Olot i allà inverteixen més indústria, Figueres més en comerç. Bueno, cada ciutat té la seva pròpia tradició, però és la pròpia gent qui munta aquesta tradició i qui va evolucionant. Bàsicament nosaltres el que hem de donar és les bases perquè això es pugui continuar i la gent jove pugui tenir les dinàmiques que creguin més oportunes. Més preguntes, Valentí? Doncs vinga, va, en aquest cas és la Montse. Bona nit, Montse. On estàs? Aquí, ja estic Montserrat. Montserrat. Montserrat, Romera, Sant. Sí, bé, potser jo de tot això no n'hi entenc molt, però el que sí que em preocupa molt és això zona inundable. I s'ha dit moltes vegades, zona inundable. Zona inundable, doncs, el riu quan baixa, baixa. I llavors què passaria si això s'inundés? Estic pensant en el càmping de l'Osca, que també es va fer en una zona inundable, que mai baixava aigua, però el dia que baixa, i aquí sabem que quan hi ha riuades, què passa? Què passa amb això? Què passaria amb això? Que amb els càmpings que estan en zona inundable pot no passar res o què? I llavors també m'ha fet pensar, bueno, que diu que quan la gent hi va a un càmping, que els agrada veure la natura, que això, no? Però el primer que fan els càmpings, i si no fan els càmpings, ho hem de fer els pagesos, com a pagesa, t'ho dic, és tancar, ballar tot, perquè això és un gran problema. I bueno, els càmpings ja procuren ells de tancar perquè ningú se'ls fiqui a dintre, però si no fan ells també ho hem hagut de fer els pagesos. Recollim la pregunta, Montserrat, deixa'm que faci també, que rellenci una pregunta d'on dius que ets pagesa. Què us implica a vosaltres com a pagesos tenir càmpings al costat, que hi hagi gent? No sé si us afecta alguna cosa. Bé, concretament on estem nosaltres estem just al costat de la ciutat esportiva, no en els càmpings, però sí que coneixem i sabem dels pagesos que bueno, la gent... El que és casa seu ho coneix perfectament, però el de casa dels altres, si me'n puc ficar, allà que me'n fico. I que maco és que només t'agafo una pera, només t'agafo un enciam, però un. Nosaltres que tenim camins al costat de casa, som milers. Milers. Doncs ho recollim, Montserrat, moltes gràcies. Em sembla, Valentí, que tens una altra pregunta allà, si no, responem primer. Anem ben responent a tot cas la intervenció de Montserrat. Gràcies, Montserrat. La Montserrat ha tocat un dels temes claus d'aquest pla d'ordenació urbanístic municipal, que és el tema de la inundabilitat, els riscos que té Blanes en cas d'inundació. Em sembla que tens una de les diapositives que ho explica molt bé. En tot cas, sí, però m'aixecaré jo en un segon, perquè és una diapositiva que es veu molt clar. És aquesta, Esteve, una diapositiva on es veuen clarament els riscos. No és aquesta? No, és el pla director del sistema costaner. Jo l'explico una mica, el tema de la inundabilitat és important. De fet, en el Blanes té dos punts d'inundació. Un és la pròpia riera de Blanes, que inunda la part de baix
de Joaquim Ruyra i la part de, del casc antic, de la part més baixa, i que ja hem intentat algunes vegades això, i que en els càlculs que fem nosaltres, són càlculs per avingudes 500 anys, que ningú sap què passarà amb els 500 anys o què ha passat, però els càlculs que fem nosaltres són per avingudes 500 anys, però ens donen que una bona part d'allò és inundable. I l'altra part és el delta del Tordera, que és tot això d'aquí, que seria tota la part de Sabadell. De fet, els càlculs 500 anys, inclús en càlculs de 100 anys, ens donen inundable pràcticament tot. Inclús, ja no Nostra Senyora del Vilar. El que deia és que les zones de Nostra Senyora del Vilar, les zones més properes a mar, precisament que la zona on estava sobre les dunes, doncs això queda un mic més aixecat, hi ha cotes d'un metro i mig més alt que la part de darrere, i per tant això és molt menys inundable. Però la part dels càmpings i inclús molta, tota la zona de Sabanell, una part és inundable per avingudes de 500 anys. Ja dic que aquests són els càlculs teòrics. He posat d'exemple el que va passar amb el càmping de Viesques, d'Osca. La situació és una mica diferent, perquè en les zones muntanyoses els efectes torrencials són immediats i per tant allà la perillositat és molt immediata. En les zones del delta, com és aquesta, que és una mica el que passa tot el Maresme, tot i que el Maresme hi ha diferents zones, les inundabilitats són més lentes, vol dir que es pot avisar amb temps que ve l'avinguda, les avingudes venen en unes determinades temporades, per tant hi ha uns certs. Però en qualsevol cas sí que és veritat que és el tema més complicat, més punyent i més difícil de resoldre, els temes d'inundabilitat. De fet, no té solucions fàcils, perquè en algun moment es va dir que s'augmentaria les motes del Tordera, però si s'augmenta la mota del Tordera al costat de Blanes, s'inundarà amb el Crat. Si s'augmenta la de Malgrat, s'inundarà Blanes. Vull dir que en els càlculs de vinguda de 500 anys és complicat. Bé, en qualsevol cas, això que hem tingut diverses reunions amb l'Agència Catalana de l'Aigua, el que ens obliga és a ser previsors. El que demana a tots els càmpings i a totes les zones és que facin plans d'autoprotecció, això ho diu la llei. En els càmpings existents i els càmpings, els càmpings existents, i que s'admitin una sèrie de mesures que fixa una llei o un reglament que va sortir al desembre d'aquest any passat, que és una llei de bases de Madrid, que és el reglament del domini públic hidràulic, que és el reglament de la llei d'aigües, que diu, entre altres coses, que en les zones inundables amb inundacions de més d'un metre d'alçada no pugui haver-hi vivendes en planta baixa i, a més, tot això està en el recollit del Pla General i tot això en un futur es veurà quines solucions tenen. En algun cas té alguna solució com aixecar el nivell dels carrers, en altres casos la solució és els plans de les coses que hi ha, plans de previsió de riscos. Jo, preparant el debat, hem vist algunes imatges, no?, on es veia el carrer Ample en alguna ocasió on s'ha vist afectat per aquesta inundació. Clar, estàs parlant de que aquestes inundacions estem parlant d'aquí a 500 anys. Quan ha de durar un pou? Perquè entenc que 500 anys no, aproximadament, creu que així tenim més preguntes. No, el càlcul de 500 anys fa, quan es va canviar la llei d'aigües, abans feien els càlculs per avinguda de 100 anys. Són càlculs teòrics, estadístics, perquè no sabem què va passar fa 500 anys i sabem què passarà d'aquí 500 anys. En qualsevol cas, els càlculs nosaltres els fem per les previsions aquestes, no per les avingudes que venen més o menys regulars cada 8, 10 anys, 12, sinó per el que pugui venir amb unes avingudes aquestes. Per tant, els càlculs hidràulics ens donen molt nivell d'aigua. Anem a buscar les últimes preguntes abans de tancar el debat, si n'hi ha alguna més abans de tancar. Esteve, si vols, Saura, gràcies. Mira, allà dalt n'hi ha una, potser, o no sé si està saludant, d'acord? No pateixi, senyor. Bones, què vols? Tenim alguna pregunta més? Que no faci la cortesia, ben saludada. Molt bé. Doncs anem tancant aquest espai de debat públic que hem encetat avui al Teatre de Blanes. Doncs estem a punt, vull dir que és la vostra oportunitat per que l'aura de la participació ciutadana a la veu del poble digui la seva. Doncs estem a l'espera. Però que si no hi ha cap última pregunta d'última hora, feu-la, no us arrepentiu, que si no, després... Mira, ja n'hem tret una, que de tant, aguantant el temps, en traurem una per aquí. Salvador, vinga, posa'm la pena fàcil, que et rei. Sí. Dues preguntes molt... Un moment, per la gent, Salvador. Jo entenc Salvador Gutiérrez,
I jo vaig arribar aquí l'any que es va inaugurar el primer canvi, mira quina casualitat, l'any 60. Jo, dues preguntes molt petites i molt concretes. Quantes places hoteleres s'han perdut? Perquè a Blanes s'han perdut bastantes places hoteleres, des que jo soc a Blanes. I una altra pregunta, vostè ha dit que, som la capital de la comarca. Jo crec que ho era. La capital de la comarca, Blanes ho era fins a l'any 2000, potser, o 2002, 2003. Però a partir d'aquí, cada dia perdem més pisturada. Almenys és l'opinió que jo tinc. Amb això jo sí, si contesto jo la primera no la sé. Les coses no tindrem, la xifra exacta no la tindrem, però sí que és cert, no, Esteve, que sí que s'han perdut. Sí, sí, sí. Sí, algú de sis. Sí, sí, és evident. El que passa és que el nivell dels campings de... Ai, perdó, dels hotels de Blanes és elevat, eh? Oh, si treballem, sí, sí. Sí, sí, ens hem treballat a diversos llocs, inclús a Mallorca i demés, i els nivells de qualitat que hi ha aquí són elevats, eh? Però en qualsevol cas m'agradaria més contestar la segona. Endavant. Jo crec que tothom és molt crític en casa seva, eh? Jo no soc de Blanes i només m'ho miro de fora, però jo crec que continua sent capital. És veritat que amb la crisi tothom ha perdut pistonada i la veritat és que Blanes tenia un potencial i tenia una dinàmica molt forta abans de la crisi, ja dic que és la de les comarques gironines la ciutat més dinàmica i transformadora i més vital, i la crisi l'ha tocat fort, fort, eh? Vull dir que en altres llocs s'ha notat menys aquesta dinàmica de creixement i aquesta crisi, però continua sent la capital de la comarca de la Selva de Mar, jo en dic, perquè la Selva interior és una altra, però continua exercint de capital, des de l'hospital, els jutjats, els bombers, molts dels serveis que hi ha a Blanes, no els trobes enlloc, però en qualsevol cas, de moltes poblacions del voltant de Blanes ve aquí a el que és el comerç i els serveis, que és una mica del que diu la majoria de la gent de la majoria de la població. Jo la visió que tinc d'exterior diria que no ha perdut capitalitat, tot i que ha perdut pistonada perquè la crisi li ha fet mal. Doncs Salvador, confia de bo que som encara contents de bo. Pati! Sí, més participació, és el torn, de Julio. Em que s'aixeca perquè la càmera l'agafi. Bona nit. Bona nit. Com es diu? Aquí el, Julio. Bueno. Aquí el problema, no sé si és o no lo és, però aquí està mucha gente, en un problema que es el PUM, pero creo que subyace otro problema, que es esa ilegalización que hay en unas partes del camping y cómo se van a legalizar si es que se legaliza y si es que el PUM las contempla. Me refiero al camping de Terra y al camping de Esblana. No lo sé si nos vamos ahora en falso o lo comentamos. ¿Qué les parece a ustedes? No, le pregunto a usted también que... No, yo soy de Barcelona, a mí lo que fascina. Yo lo que creo es que si nos vamos así, nos vamos como que no hemos hecho absolutamente nada. No, yo también quiero decir otra cosa. Si ahora viniera un señor a hacer un hotel aquí y dijera 400 plazas hoteleras, ¿se lo dejaríamos hacer? ¿Perdemos las plazas de camping ahora y no decimos nada? ¿Perdemos la SAFA, como decía aquí Aitor, y tampoco decimos nada? Sí que salimos con la SAFA, sí. ¿Y aquí por qué no salimos ahora? No decimos explicaciones. Digo, a lo que he venido aquí, porque para ver el PUM supongo que me lo informarán en cualquier sitio. Pero yo he venido aquí a que me den una explicación de cómo se puede hacer eso. Perdón. Es que parece que hemos ido tirando la pelota de unos a otros. Estamos con la inundabilidad, los hoteles, etcétera, etcétera. Los hoteles son hipótesis. Y aquí estamos en la realidad. Hay aquí una serie de gente que trabaja en los campings. ¿Qué haremos con ellos ahora en septiembre, cuando ya el año que viene no vienen a trabajar? ¡Bravo! Si eso se puede hacer, ¿quién impide que eso se pueda mantener? A mí me gustaría saber, porque hay partidos políticos que quieren que eso se meta.
Porque una cosa es ilegalidad y otra es injusticia. La ilegalidad es lo que hicieron estos señores. Se les pone la multa y ¿qué? Y la injusticia es dejar a 70 tíos sin trabajo. ¡Muy bien! Gràcies, Julio. Sí que el que fem és recollir la pregunta de tot. Evidentment, el tema de l'abat és clar que és fer... No, però no, no és no, no, cosa meva, insisteixo, a mi em sembla que no ens ha d'entrar. I de fet... Va fer un frontó de tia de floja i no s'entrava. S'havia arribat. Que ells, entenc que ells, com a arquitectes, entenc que ells com a arquitectes o redactors del POM, em sembla que això és més una decisió política que no pas del que estan fent ells. Si el senyor Corominas, jo, ha hecho un POM que ja lo conozco. Per això, per això. Espera, si li pots venir un senyor per la ràdio... Que si no se aprueba ese tema, no se aprueba el POM, o se aprueba cojo. Exacto. Cuidado, no, sí, sí. Es el arquitecto, que nos han explicado muchísimas cosas, muy bien. Y otra cosa es que a ver si a esta gente se le ha dado alguna explicación de por qué eso no entra en el POM. Dóna-li un micrófono. Oh, escolta, fem una cosa. Clar, insisteixo, això és... Que conteste l'arquitecto, per favor. Doncs, endavant, Esteve. Ja se puede, si no se puede, no se puede. Ja, mira, nosaltres som tècnics i el que dic és que nosaltres fem el mapa, que llavors és la pròpia gent de Blanes que és el que l'ha de tirar endavant. En aquest cas és el propi ajuntament. No, són quatre polítics els que decidiran. Perdó, li he de dir que... Espera un segon, perquè si obrim el debat sense micròfon a la ràdio, però sí que el que faig és que Valentí t'acosta el micròfon. Esteve, abrim. No, en qualsevol cas, és l'Ajuntament el que ha d'aprovar o no el pla i les determinacions que hi ha dintre el pla. Jo he explicat abans una mica la situació, bàsicament del sector turístic, perquè és el que m'han demanat, podria explicar el resto del pla, però en qualsevol cas, respecte al sector turístic, nosaltres dèiem que potenciar el sector hoteler, que he donat unes xifres, i manteníem el sector de càmpings, i entre ells, sobre la pregunta concreta d'aquests dos ampliacions de càmping, nosaltres proposem que s'incorporin dintre el POM amb les condicions que fixa la pròpia llei, que els fixa que han de fer un pla especial, aquest pla especial ha de portar informes favorables de medi ambient, de política territorial, de turisme, de protecció civil i de l'ACA. Vull dir que el procés no és fàcil, vull dir que en qualsevol cas, però la proposta és incorporar el que diu el pla director del sistema costaner, la transitoria segona, que diu que si l'Ajuntament vol, això es pot fer. Llavors nosaltres el que hem fet és la proposta. Per què? No queda això l'Ajuntament. Jo crec que l'Ajuntament, i tot el grup polític, perquè aquí es parlava dels diferents grups polítics, el que han de mirar és pel que miren sempre, que és pel bé de tots els ciutadans i el bé de la ciutat. I en qualsevol cas, jo crec que els diferents grups polítics tenen visions diferents del que és l'interès de la ciutat. En aquest cas, hi ha diversos interessos. Jo crec que no el dels particulars, ho lamento perquè tampoc és l'interès dels treballadors, és l'interès una mica general de tota la població. Jo crec que l'interès general de la població és tenir activitat econòmica i per tant, per això nosaltres defensem que aquests càmpings s'haurien de legalitzar, tot i que estic d'acord, jo soc el primer que he dit que eren càmpings legals, per tant, si s'han de fer els passos que s'han de fer i posar multes i no sé què, doncs serà l'Ajuntament qui aniran fent tots els passos que toqui. En qualsevol cas, també hi ha l'interès general de protegir el medi natural. I llavors aquí els diferents grups polítics, suposo, posen a la balança diferents coses. En qualsevol cas, jo la meva postura ja l'he explicat clar al principi sobre la necessitat que el sector turístic tingui una certa potencialitat dins del POM, perquè si no, les places de càmping es reduirien de les 10.000 i pico ja pràcticament a 5.000. És el que comentaves ara fa... Persones, no dutxana! Sisplau, demanaríem que demanéssim el torn de paraula. Volem escoltar tothom, per tant, cap problema que parlem, però demanem amb el micro perquè si no, per la gent de la ràdio no ens escoltarà. És el que comentaves, al cap i a la fi, en el teu cas, Esteve, tu ets un tècnic, no ets qui pren la decisió de si això s'aprovarà o no. Al cap i a la fi, totes aquestes preguntes que estan sortint ara estan dirigides cap als grups polítics. De totes maneres, endavant, no sé qui tenim per aquí, Valentí. Doncs tenim a la Vanessa, que vindrà una intervenció abans i ara participarà. Bones, Vanessa. Bona nit. No, pensa res, que el senyor arquitecte deia que qui votaria això seria el poble, quan realment això que votaran són quatre polítics, que no és el que la gent ha votat en cap moment.
perquè si la Generalitat ho permet, el POM també, i realment això no s'aprova, què farà tota aquesta gent? Clar, que potser avui faltarien més polítics aquí per veure si això surt endavant o no surt endavant, perquè si no, realment no sé què fem aquí, perquè estem doncs, com abans. Qüestionant. No sé, Vanessa, llavors, potser el que plantejo una mica és preguntar directament a la ciutadania Blanes sobre clar, si es vol legalitzar, no, si n'hi ha cap aquest POM o no. Clar. Clar, és que penso que la població realment, si la Generalitat ho permet, l'Ajuntament aquest POM que l'arquitecte ha fet ho permet, què és el que estem debatint aquí? Si és que penso que no hi ha debat. Realment, si això es pot fer, per què no es fa? Si realment els treballadors, els proveïdors, m'imagino que hi ha molta més gent aquí al darrere. No sé si teníem una altra intervenció per allà dalt, si volem fer alguna cosa més, alguna paraula més. No? En tot cas, no sé com anem de temps, Valentí, però temps, no sé, fins... Doncs bueno, són les 9 tocades, eh? Les 10. Perdó, les 10. Les 10. Hem anat... Hem ràpid, tu. Hem anat fer i tira, eh? Una última pregunta, si algú la vol fer, i si no, ho anirem tancant per aquí. Doncs... res més, Valentí, gràcies per haver-te fet aquest passeig amunt i avall, escales amunt, escales avall. Gràcies a tots vosaltres per haver vingut, gràcies a la gent de la ràdio que ens ha escoltat, gràcies també als regidors, regidores, autoritats que han vingut avui fins aquí al teatre. Esteve, moltes gràcies per haver vingut avui, a veure que us explica una mica més. Xavi, moltes gràcies.